No provem més, eh? Ah, els vostres micros estan apagats, potser? Hola. Hola. Ja està gravat. Sí? Bueno, Hola. experimento. Espera, que és sorpresa. Ja! Hem tornat a un dels micros malos. Sí. Així que ho sentim, audiència. No passa res. No passa res. Bueno, estem en Marina. Marina, d'on eres? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? I tornem així, Sílvia i Sandra. Sí, en la mateixa roba que el capítol anterior. Perquè l'hem gravat seguidament. Cochinas. Que ja haureu vist que n'hi ha un blancazo de càmera de mitja hora. Sí, bueno, un desastre, no passa res. No n'hi ha capítol sense problemes Sí. tècnics, ¿vale? O sigui, crec que va ser la nostra... Evidente. Sí, el nostre fil. Sí, Bueno, pues això, que estem molt il·lusionades perquè és el primer capítol que gravem 3, Sí. ¿vale? Les mundanes se fent grans. hem intentat comprar un micro, Sí. però no ha arribat perquè li vaig Exacte. intentar comprar a uno de Wallapop un tonto que tonto. tenia una foto de tonto. CrossFit, o sigui, era No doblement te es de tonto. fíes. fiar, esa peña. Com se diu això? Línies rojas? No sé com se diu. Red flag, sí. Claro. Como I- líneas rojas. Línies rojas. Li dic, el vens? I em diu, sí. Dic, vale, pues te'l compra, envíamelo. I me deixa de contestar. Ja, I és li que va dic, ser- Guillermo, ¿el vens o no? Ghosting I no, por ghosting Wallapop. total, Sí, tio. ghosting. Dolor. Que perro. Violència. I ja està, per això estem en un micro antic. No Però passa bueno, res. està bé. Com s'escolta, s'escoltarà. Ja està. Mm. Cada dia... L'importante soy passa yo, una no pasa diferent. Se nota que no sé així quines són les barres que existeixen, però este té una barra i els vostres tenen dos, Bueno, no passa res. perquè són Que bons. hasta la gent que mos Esto- escolta no ho No li entendrà. importa. Vale. Bueno, pues benvinguda, Marina. Gracias, chiques. Ella forma part de Mundanes perquè És mos ha la fet dissenyadora La chica. sí, el disseny. de... La que está detrás de todo este proyecto. No me dejan salir. Hombre, que te vas deixar liar, saps? Que jo que sé, que te vas deixar liar Ah, per bueno, nosaltres, sí, no, en sí, això. sí. Jolín, va a ser guay. I que tu me deies, es que jo no soc dissenyadora. Yo no soy, pero bueno, Pero- jugamos a no ser. Pues Tenim- a mi m'agrada Ai, molt. vaig a parar. Ai, vale. Tenim un regal per ella. Ah, sí, és de veres. Tenim un detall. Ara sí que Li no donem sé. ara o després? Ay, qué tensión. Ahora está todo el rato pensando en el regalo. Li dono Li ja. donem ja. Vale, així comencem. Y si no me gusta, ¿qué cara A mi pongo? imitat el teu disseny. És perquè te ho poses en casa. ¡Hala! En la nostra frase que Això ens no està agrada. sent gest de podcast. Bueno, no passa res, ara ho veureu. Sí, que es Qui que tinga chulo, vídeo... así como en Sí, los ara ho vídeos. ensenyem. Ara després ho ensenyem. Bueno, Sí. és un... Bueno, Espera, vaig a arrimar-ho a la sí, càmera. com... No sé si ho hem contat, però Sandra no sé lleig. Rock no and passa roll. nada. No sé si tens que apretar el botó o alguna cosa. Posa, fem el que podem amb el que tenim. M'agrada En un- moltíssim, com de un veritat. I hi ha un bastidor. És un És bastidor. un bordat, és Ho un fas bordat. tu? Sí, Chica. però no ho he fet a mà. Que Sílvia Jo sempre diu que faig pensava trampes. que em feia mà i li vaig dir, xica, això me pareix un regal de Jo sé forrazo bordar a per a mà, Marina. jo sé bordar a mà, No està a però l'altura. ma mare és modista i té una màquina que és com una impressora, que tu li fiques el disseny i com a que te ho imprimix. Però lo complicat és el disseny, que el disseny ja pots tornar-te majara per fer-lo. Ah, Bueno, ja pujarem està una xulet, foto. Està molt xulet. Vale, no Sí. entenc com se fa això, ja me diràs. O sea, Ja, ens després diràs ho una parlem foto. i te Volíem ho posar comente. mundanes, però ja era massa complicat. Sí, La impressora feia, no. pues el posem, vaig a posar-lo ahí. Vinga. Claro. Vale. No se veu res, però... Bueno, que Regalito. sapigueu que està ahí. Super. Bueno, pues regalazo de disseny que mos vas fer, tot i no Moltes ser gràcies. dissenyadora. Està molt currat, està molt guai. Està guai. I sobretot per lo pesades que vam ser, Sí. de Jolín, no no. agradar molt. Al final és cuidar el projecte. Sí, Doncs que està guai. molt bé. I bueno, super agraïdes. I res, pues així estem en Marina, donde dius que per a qui no la conega, a part de amiga, ¿vale? Super amiga, treballa al món del cinema audiovisual, este mundo que, Ujú, del que este tú nos vas a triste mundo. il·luminar. En stop motion sobretot, però no soles, també en 2D, ¿no? En animació en general, ¿no? Bueno, aquí esta señora, Ana Tasgoya, Me encanta. ha tocado un gol. En el vostre Amb el curtmetratge curt. Precàries, ¿no? Becarias. Ay, becarias, Sí, claro, becarias. bueno, precarias Be- iba a ser becarias. era una de las propuestas, pero no, es becarias. Becàries. Sí. Que antes estaven filming. Ara ja Estaba no en sé. filming, crec. Ah, torna a estar. Jo penso Vale, que vale. sí. Pues mireu-lo perquè està xulíssim. Está chulito. I bueno, són xiques valencianes. Sou totes d'ací, eh? Sí, bueno, Marina és de Benimassot Mhm.
Núria és de Rocafort i jo pues, d'Orriols. I com, no sé si ho tens tu preparat, Sílvia, No, però a mi però m'interessa saber com vau arribar fins als Goya. És a dir, és una convocatòria oberta, algú vos busca, com funciona això? És que, clar, són moltes coses, vull dir. Vam fer la història, nos agafa la productora, fas un recorregut per festivals y digamos que has de tener como una especie de sellitos de si has ganado o has estado seleccionada en estos lugares, puedes acceder a los Goya. Jo pense que en animació no són tan estrictes perquè no n'hi ha tanta competència, però per a ficció sí que passa. I ja quan t'agafen tienes la lista, ¿no? Y ya estás nominada y ya entres. O sea que has de aplicar tu com a projecte. I això ho gestiona, en el nostre cas, la productora. O sigui, n'hi ha moltes coses de producció i burocràcia que jo vaig dir, jeje, no quiero saber nada. Quan parlem de productores és com una espècie de management, de lo que s'entendria en la música com un management. No sé què és management, la música. Com és una persona que s'endú una comissió de les teues feines, i aquesta comissió és com que tu estàs pagant-li perquè es fique, en aquest cas, bueno, la música pues, en bolos, que es porti la publicitat. I en el vostre cas seria ficar-vos en llocs on posen les... Per a que se visibilitzi, no? Festivals i tal. Elles s'enduen, per exemple, si guanyeu una part... Vull dir, la productora qui és i què fa realment. És que jo no ho tinc clar. És la penya que gestiona, no? Sí, la que farà més la gestió. És la gestió burocràtica i d'ubicar-nos com a projecte. I luego també està la distribuïdora, que a voltes la productora fa de distribuïdora, en el nostre cas no. En el nostre cas hi ha un servei públic molt xulito, que són els curts, que la Generalitat poses ahí el teu curt i te lo gestiona. Sin dineritos, està molt bé. Perquè moltes voltes fas el curt i se queda en no res, perquè no hi ha bona distribució i això és molta pasta. Nosotros estuvimos como a punto de pensar que iba a ser uno de los casos, en plan, tío, todo este trabajo para que se vean 3 festivales y nos va a agafar curts, o sea, menos mal. Qué guay. Pero bueno, eso, entonces la productora ¿qué hace? Gestiona los tiempos, gestiona el dinero, burocracia, pide las ayudas y se emporta un percentatge, en realitat és que amb un curt no tens benefici. Ja, això no va preguntar. No sé si... D'on vaig a traure si no trac, no? Claro, per a pagar... Sort que me duen les Goya. Sí. Y puc veure a famosos. Y ya, sí, y ya tengo encanto los dientes. Sí, pero ahí se queda. Molt bé. Para existir. Bueno, pues això, que eres la famosa, la més famosa, la persona més famosa que conec. Joder, estan nominades Goya, tia. Ja, és fort. No ningú, però perquè estiga, me da igual que diga la gent, pues es un corto, no? O sea, animació, ¿no? Que suposa que són com... Com que, claro, com jerarquises un curt, vull dir, és... jerarquia, en el cinema se jerarquitza molt, no? I l'animació no està massa ben... no? O sigui, com valorada. Com que no se considera cinema, no? Algo així, no? Moltes vegades. T'ha obert més portes? Sí, mogolló. Vale. O sea, de fet, ara jo estic en el món del 2D per a sobreviure, perquè d'esto no n'hi ha treball o no tant per a estar ahí tot el rato y bueno, pues tienes que hacer un poco de malabares en estos tipos de treballs. Y yo me he metido de cabeza un poco modo suicida, rollo, bueno, es que con Eka Peña sí me pueden donar treball, y probablemente no sea la mejor en 2D o no tenga yo el mejor reel, pero sí, totalmente, en plan, chicos, yo ya he sufrido mucho, o sea, claro, molt bé. Y yo, pues pongo toda mi buena fe. Que no vingues d'allí no vol dir que no pugues anar, no? Clar, sí, però dona vertigen, eh? Sí. Però mira, estic fent. Però estem darrere pa fer-te. Muy bien. Estàs fent molt bé. Bueno, que eres jove, vull dir que te queda molt per davant, que jo què sé, saps? La vida és molt llarga, hi ha moltes voltes... I a gaudir les coses. Total, que l'hem portat perquè és negra. És negra? És broma. És la quota racialitzada. Bàsicament, sí. Bueno, ja no mos pot dir ningú res. Aportaràs més mirada racialitzada que vosaltres, que no podem. Claro. De repente la negra de Vox. La negra de Vox. La negra de Mundanes. La negra de Mundanes, ja ves. Que bueno, que això ho anava a dir, no? Que vas dir, sí, me criden per fer xerrades per a ser modeles per a les xiquetes la quota. Que, joder, a ver, ja no per quota, però és deberes, o sea, per les xiquetes serà referent. Sí, claro, és necessari, però que hi ha molta gent utilitarista. Nosaltres hem fet el xiste, no és per això, és perquè es coneixem. Sí, no tanto. No tant. Bueno, jo he de dir, en Marina té molt d'humor i és molt divertida i a mi, o sea, està guai. O sea, sé que no n'hi ha problema en este broma, però si no, mos ho dius, en plan... Que no, sí, està bé, por favor. Res, i que tenim pendent un taller de stop motion, perquè jo a vegades he fet coses en el col·le, bueno,
en la nostra La intro l'has fet tu. no és stop motion... Bueno, és cutout, que també és... Sí, vale. Sí. Pues això he fet en Canva, que els professors ens donen molts beneficis perquè tenim com un compte en més privilegis. Que fort, tio, també... Perquè gastem molt, està bé, saps? I ja està, i li fem molta propaganda, jo crec que els mestres, perquè sempre estem en això. I, jolín, és molt guai, o sigui, és que és una bona ferramenta. I en els xiquets, bueno, és una meravella, saps? Per exemple, això, pues, van treballar poesia i la van il·lustrar i en comptes de fer pues, el típic dibuix, pues, van fer un vídeo. Algo de disseny. Van dissenyar, claro, jo els deia, teniu que pensar que això és el marc on passa l'acció o el que aneu a contar en la vostra poesia que haveu escrit i ara teniu que posar-li uns dibuixos que se van a manejar, eso sí, en 2D, o sea, clar, no en 3D, perquè és supercomplicat, que sé que tu ho fas en 3D i això és una curradíssima, no? Però... Sí, però amb els xiquets ja m'he passat al plano. És que és més fàcil. Sí, a més, és molt divertit per a ells. Sí. És molt complicat, jo crec. Sí, és frustrant i no cal. I no mola. Bueno, a qui li agrada més després ja farà el salt, no? Sí. Això. Però bueno, per això que crec que és una ferramenta superxula per a gastar, en les quals és molt fàcil i que hi ha aplicacions que t'ajuden en això, o sigui que guai. I res, este capítol no va de cinema en si, ni va de audiovisual ni d'animació, en concret o únicament, sinó que hem decidit anomenar-li relats, ¿vale? Mos ha costat una miqueta. Perquè, bueno, quan van convidar a Marina a vindre, ens va dir que li vas dir de què vols parlar, perquè jo què sé, és que mos donava igual. Sí, no, està bé. Qui vinga, qui vaig a vindre, que tria... També és... No, per a que senten còmodes. És que si no, t'imagina que te diem, no, volem parlar d'això, és com molt dèspota, no? No. El que tu vulguis, parlarem. Sí, estàs més còmode des d'ahir. Sí. Claro. I pensar conjuntament de què volem parlar per a que no sé, també estem això còmodes, no? I tal. I bueno, pues me va dir, a mi m'agradaria parlar de qui ens conta les històries, no? Molt xulo. Van dir, pues, vale. És un pensament que ja tenies d'abans? Ha sorgit després de tot això, però perquè també jo no soy exemple d'un pensament crític, o sea, como que la vida me ha ido poniendo en lugares donde luego de repente es como, oh Dios mío, esto me duele. y luego reflexionas. Jo. Sí. Tu igual. Jo, sí. Aleshores, bueno, i també vaig començar molt pronte en la indústria i una llega a... Jo ja considero esto la madurez. Jo ja he arribat. Clar. No, I fas reflexions, clar. I a voltes separar-te també d'estar treballant tot el rato te dona per a respirar i dir, ostres, què ha estat passant, saps? Clar, que guai. Ha sigut després. Pues res, anem a compartir aquestes coses. Bueno, però mai és tard, no? Dir... No, i està bé. Bueno, doncs relats. Sí? I pues en la intro. Molt bé. A veure si ara va. Que no lo sé. Боже, храни наше братство. Госпожа на троне, новое русское дворянство. Госпожа на троне. Загляни в мою бездну, ты в ней утонешь. Oh my God, I just drove up. Bien. Perfecte, ha anat perfecte. El OBS l'estimem molt, però també l'odiem molt. Sí, lo tècnic mos porta de cap. Doncs això, que jo li vaig preguntar a la Marina i me va dir això, que volia parlar de qui està darrere contant-nos les històries. I aleshores, bueno, me va aparèixer un temazo, sí. A part de que així, o sea, de contar històries, pues, sempre estem així donant la xapa de historietes que ens inventem. Total, que me va venir al record, no?, quines històries, no? Perquè, clar, quan pensem en històries, pensem normalment en narracions típiques, llibres, no?, la última novel·la que t'has llegit, o, no? I entonces solem pensar en això, però no soles, no? Crec que això, que recordava un professor que vas tindre de literatura catalana en magisteri, que, claro, jo vaig pensar, literatura catalana, a veure, tio, doncs van parlar de tot, però de novel·les quasi no, saps? O sigui, perquè ell ens va enfocar l'assignatura a la didàctica, no? Perquè al final tu eres mestre i el que has de fer és com ensenyar, no? I com intentar que el teu alumnat entenga què és la literatura i vulgui entrar en el món de la literatura. I clar, en el món en el que vivim actual no n'hi ha una única manera d'entrar en la literatura i en les històries, que és la novel·la, no? I el llibre gros,
i és que has de llegir i no sé què. Crec que si parlarem més de la narrativa i de les històries en general que podem trobar en l'audiovisual, en els videojocs, en els dibuixos, etc., o en històries breus, o en còmics, no? Com moltes maneres de contar les històries, crec que arribaríem més als xiquets i a les xiquetes i els agradaria més conèixer les històries, no? Aleshores, doncs això, que me va recordar això, que les cançons també poden ser històries, no? Com els poemes, no sé, històries breus, que no siguin històries llargues. De fet, hi ha podcasts narrats, que ho parlàvem l'altre dia con el Apagón. De fet, hi ha un que se diu El Gran Apagón, un podcast d'això, que no... O sigui, bueno, jo era molt fan de Negre i Criminal, que, bueno, a part de fer la part de... O sigui, Negre i Criminal era un podcast que ja no se fa, de Mona León Siminiani, crec que se diu la xica, que és una jefa, que és la que ho coordinava tot, i tenien capítols que anaven d'assassins en sèrie, ¿vale? Però era com històries narrades d'ells i com actors interpretant coses que passaven. Bueno, era molt interessant, però era d'això, d'assassinats. I després tenien altres capítols que eren sobre històries, ¿vale? O sea, inventades, no, real, o sea, pues escrites de Edgar Allan Poe, no sé qui, no sé quantos, i ho feien narrativament o teatralitzat, que és lo interessant, en àudio. Però això s'ha fet tota la vida. Claro, sí, bueno, s'ha fet tota la vida, però no tota la vida. O sea, per exemple, la història esta de la més famosa és la de la Guerra de los Mundos o algo així, que se ho creu la gent. Exacte, claro, però en un moment en què sols existia la ràdio. Claro, sí. Però que guapo això, no? Com, jolín, pues és una altra manera de fer narrativa, de contar històries i tal, no? De otro formato. I això, pues, els còmics, la novel·la gràfica, no? I, bueno, pues tu formes part, Marina, d'aquesta gent que ha decidit contar-nos històries i, bueno, tu ho fas a través de l'animació, no? I res, pues un poc comentar això, com has arribat ahí, per què vas decidir contar històries, quines històries vols contar, a lo millor, no? Que a mi és una pregunta interessant, no sé si te l'has plantejat, i després, pues, no sé què, com t'has trobat en aquest món de contar històries, com és, i no sé, i qui conta aquestes històries, no? Que és la pregunta que se feien. I bueno, que t'anem a anar interrompent, o sea, que sí, per favor. Sí, perquè m'has fet mogolló de preguntes, en plan... Sí, como conceptual, sí. Totes les preguntes que has fet, i dic, bueno... No, voy a acordar de... No, pues mira, estava, perquè m'he passat el guió, i he pensat en això, i jo ara també treballo amb xiquets donant classes de dibuix. Y tornes a reconectar a esa infancia de, ostras, yo empecé así también como todas dibujando. Y es molt divertit veure com ells plasmen les idees, pero no solo es un dibujo, o sea, no es una taza o no es un árbol, es como que ese árbol te están contando, mira, Marina ha dibujado este árbol porque no sé qué, entonces coge la fruta y luego se lo lanza no sé cuántos. O sea, forma parte de una narrativa en sí ese dibujo, no es la contemplación y tener la técnica absoluta, es como que para él ese árbol ha significado un montón de cosas y te lo tiene que explicar cada vez que te enseña. Que lo de menos al final és el dibuix. És el dibuix, és la narrativa que n'hi ha darrere. I jo penso que estem superligades quan són xicotetes a aquesta manera de contar les coses, però n'hi ha un punt que també ho veig a classe que es comencen les inseguretats i es comences a comparar-te. Y los profesores a volta también se pasen, ¿no? Esto no lo has hecho bien, o mejora con esto. Y ya como que dejas de disfrutar de algo que yo creo que es como muy genuino. O sea, la infancia, los colores, el lápiz, el material, el papel... O sea, jo crec que a la infància moltes vegades li tallem la creativitat. Sí, totalment. Quan volem fer-los en formats molt, molt, molt estancs o... No, és que és esto. Totalment. I és com, tio, jo què sé, a vegades la creativitat també ens ha de deixar-la fluir, ¿no? És superampla. Y, bueno, claro, como a profe de dibuix es como, claro, ostras, ¿qué cojones, sabes? O sea, ¿ahora qué faig? Claro. Yo solo les digo, haz lo que quieras, les doy fichas para que sus padres vean que han pagado lo que han tenido que pagar, pero me cuesta molt, tía, perquè és contradictori. Sí, bueno. O sea, jo entenc que tu li vas a donar ferramentes. Sí, que... sí, però és una línia muy delgada quan tu corregixes un dibuix i se senten com... Ostras, yo había fet eso amb molta il·lusió, claro, y ahora tú, y con 6 años, que es como, pero ¿qué te voy a decir? Bueno, supose que sempre se pot aprendre, o sea, també s'han d'educar en, bueno, he d'aprendre, ¿no? O sea, me puc equivocar, la frustració és un tema complicat. Sí.
Ja, no ho havia pensat jo. Tio, que lo de la frustració és un problema del segle XXI de la quan infància. Quan corregixes i quan deixes de corregir, claro, no? Però que també s'hem d'equivocar. És que en l'error bueno, està l'aprenentatge. Jo sempre ho enfoque des d'ahí. Potser és ensenyar-los a que poden fer el que vulguin, però que han de saber que hi ha altres coses que poden fer millor, pitjor... És un equilibri. Jo és que no vinc d'ahir, no? Jo vinc de fer les coses com molt tècniques i he de com apropar-me a la idea de que són xiquets, que n'hi ha una altra manera o n'hi ha una manera d'ensenyar, bueno, que no soc extra. Bueno, en fin, entonces os cuento esto como por la idea de que yo creo que todos estamos ligados a esa manera de contar las cosas, como que es muy natural. Y en algún momento te desconectas de ahí porque te sientes como inseguro y igual te acercas a otras maneras de comunicarte, pero creo que todos las sentimos como muy próximas, els dibuixos... Claro. O sea, l'animació en general... Sí, jo penso que sí. O el còmic, no? Exacte. De fet, l'animació és com el primer paso como para la infancia para acercarse al audiovisual en sí mismo. Que també són moltes coses l'animació, però sobretot... Bueno, just, ja que estem parlant d'infància, saps? Però que o sea, jo he fet molta formació en àlbums il·lustrats. Mira, vale. I també és com algo previ també, o sea, bueno, és una altra manera de narrar històries que no soles és per a la infància, ¿vale? Bueno, el Cefire abans, ara ja no fa res de formació, però el Cefire abans ens va fer moltíssima formació i ha dut a penya molt crack sobre este tema i tio, vas fer una formació en Anna, me vas a matar però si no ja el diré, i Pi Martínez, que acaben de treure un llibre també, i que parlen d'educar la mirada, que n'hi ha que educar la mirada dels xavals i dels adolescents i tal, perquè, clar, al final estem exposades a un món audiovisual a saco ara, mòbil, tablet, no sé què, no sé quantos, i pel·lícules, YouTube, no sé què, i que estem tan exposades que els xiquets no arriben a entendre el que estan veient, què és lo bo, què és lo ruïn, què és de qualitat, què no és de qualitat, i que, clar, estem tan exposades que al final anem com a zombis. I parlem molt d'això en un llibre que acabem de treure d'educar la mirada, també per a treballar l'art, per a poder valorar-lo, per a poder apreciar-lo, saps? I és superinteressant perquè en els àlbums il·lustrats que no estan gens valorats en general, perquè és com si no saps? Això no compta... no és tan important llegir-se un àlbum il·lustrat que llegir-se una novel·la de 500 pàgines. Com un poc en el còmic, no? Com que no se Però perquè s'infantilitza, jo crec. I és que no és per res, tio. És que n'hi ha, en sèrio, els àlbums il·lustrats són una meravella. N'hi ha artistes, com en l'animació. Sí, total. Jo crec que també suposa que ens en quedava en aquesta idea. Yo tengo esa sensación cuando era preadolescente y ya tenía que dejar como los libros de dibujitos y era como, jolín, ahora un libro con todo letras, en plan, tengo que hacer este paso. Y supuse que te ancles a esa idea, ¿no? O sea, lo adulto, lo sereno es, pues, solo letras. Pues doncs no estem d'acord, No mos agrada eso. Bueno, això, i no sé, conta, què tal este món de contar històries? Es bien crudo, güey. ¿Quién se está contando las historias? Pues ¿no? Yo ya no. Tú ya no. Yo ya no. És un món superbonic, la veritat. O sigui, jo, quan he pogut dedicar-me a soles a això, perquè això és un altre tema, és superagraït. O sigui, contar històries, estar connectat a tu mateix o a les històries d'altres, poder como dar tu parte, tu perspectiva, jolín, pues para el alma, todas estas cosas como que te dan un abracito. Pero mantenerte en este lugar, pues, y aquí es como quien cuenta las historias, implica muchas cosas, implica pues un privilegio muchas veces, el audiovisual, voy a hablar de lo que conozco, en este caso está muy sesgado ya desde la idea de que ¿cuándo piensas que te puedes dedicar a esto? O sea, que tienes en casa para poder decir, voy a dedicarme a esto y lo que implica. Los estudios que te especializas son súper caros, hablamos como de 2.000 a 4.000 pavos por año o más. O sea, que la mayoría de la gent que acaba contant les històries és gent que ha pogut accedir a això. Claro. N'hi hauria tanta gent que podria contar històries que no va arribar, ¿no? Sí, o que igual n'hi ha uno de cada 100 que... haciendo trabajos precarios y entre medias se ha colado. Entonces como que tenemos un colectivo, un imaginario de gente pues un poco burguesita contando todo esto, la cuestión de clase no claro, ya a partir de la base de que costa molt arribar, es qui arriba. Y luego, pues eso, y todo esto
pues igual que... Però tu quan decidixes, perdona'm que es talli, quan decidixes començar a fer això, ja sabies el camí que t'esperava? No, tia. Vale. No, però és el que dic, jo no puc ser exemple de res, o sea, jo parlo a posteriori, yo soy una persona que ha vivido mi burbuja mental, tía, yo no me enteraba de un cojón. Claro, és que és una xiqueta. Ja, jo no ho sé, o sea, jo pense que n'hi ha penya més polititzada d'abans i penya que té més pensament crític d'abans. No la hice imaginar. Es que, claro... Yo he sido una chica. Me encanta decir esto, soy una chica hasta que de repente los palos de la vida y ubiques si tienes un discurso més tard y politices la historia y creo que pues a mí me ha ayudado mucho para no sentir que era solo yo, en plan, joder, seré una idiota inútil, no, es que hay un sistema detrás que bueno, no te va a ganar, bueno, es que como yo te seguís y tal, y en Charran, como somos amigas, pues te vas penjar una vegada unes fotos que estàveu fent com una presentació totes les de becàries, no? Sí. Que tu m'has explicat, no, pues hem anat a una on estudien algo d'audiovisual, d'animació, a explicar les merdes que se van a trobar en la vida laboral, ¿no? Ah, sí, la UPV. Joder, pues sí. exacto, pues qué guay. O sea, joder, qué guapo, que n'hi ha esta peña, que te avise, perquè a tu no te van a avisar, no tampoc, no? Perquè jo sí que estava pensant en una cosa, i és que quan entres ahí, les decisions impliquen renúncies, no? I em fa també la sensació que quan la gent ja està en una posició de poder, com pot ser potser en el teu cas de ja has anat a Goya, no? I entonces a partir d'ací comencen a... O sea, al revés, a partir d'ací ja comencen a eixir-me feines i per tant deixa de costat els discursos polititzats. Ahí, claro, quan estava escoltant-la parlar, pensava, hòstia, quanta gent renuncia a dir no, a mi d'ací ja no em mou ningú. I això és una... Claro, vosaltres heu decidit no fer-ho. O en el teu cas has fet la ment al revés, no? De no ho sabia i ara que ho sé vull pelear per posar-ho sobre la taula. Sí, és incòmode també. I això diu molt de tu, perquè estàs tot el rato com dient com ho ha fet mal, que va, bueno, estàs fent-ho de puta mare. Està bé. Sí, és incòmode també perquè no totes, però la gent que al final se pot encarar a la indústria té esta cosa de la meritocracia, ¿no? Sí, curra molt, si no... pues no has currado, pues estás en este lugar porque no te has merecido ese espacio. Igual de hablar en este capítulo. O sea, que sí, pues eso, todo el rato nos atraviesa y jolín, incomodas al resto cuando dices otra cosa, de alguna manera. Claro. Y incomodar al resto, pues muchas veces es no tener un trabajo o que no te recomienden o lo que sea. Pero chica, yo ya como no estoy o estás a medias, dices, me da igual, o sea, O sea, ja tot per l'aire. Sí. Ja, pues normal, també. No? I que necessiten veus que diguen també pues és que aquí m'estan explotant, no? Aquí no estan les condicions que toquen, encara que vaig agafant-les. Sí, total. És l'únic que te queda, per si vols dedicar-te a això. Bueno, és que s'ha tratat bé del món de la cultura i de la gestió cultural i bueno... Claro, és que t'he preguntat abans, bueno, antes esto no hi en gravació, però li he preguntat eres autònoma, no? Jo he sigut 7 anys autònoma. 7 anys? Sí. I tens zero paro? I tinc zero atur, per això este any estic com treballant en una fàbrica per a poder arribar a l'atur i també he sigut falsa autònoma perquè també he treballat per a uns... No? I és com... I jo en el meu cas, bueno, que sempre estem parlant de mi, però o sea, jo vaig perdre molts curros per plantar cara i per moure l'avisper, que és el que estàs dient tu, no? De dir, és que quan dius un discurs que incomoda no es volen. Claro, jo estic living en tu, en què ho feu, però al mateix temps sé els riscos que això comporta. De fet, hi ha molta gent que, bueno, pues que també s'ha de ser... Jo en aquest moment, tu has dit abans, sent que he madurat ara. Jo vaig madurar l'any passat i en tinc 30, vull dir, jo no haguera fet les coses com les vaig fer d'encarar tant, però és de veres que per a mi, per a la meva forma de ser, no puc deixar de banda la meva ètica i moral, que és... Claro, jo no puc vendre'm. I en el vostre, saps? Bueno, que és complicat entrar en estos mons precaritzats quan tens una ment política. Perquè damunt de precària, damunt sense aquestes violències. Bueno. Yo también pensé que, siendo que no he materializado nada, pero que ya me respalda la idea de, bueno, de risitas los Goya, pero de alguna manera, y el entorno funciona así, ya estoy validada. Claro. Y de repente ya me puedo dar, ¿sabes? Puedo abrir los ojos y decir cosas y tengo una especie,
todo esto es simbólico, ¿no? Por una especie de público que me dirá, bueno, es verdad, esta persona ha pasado por aquí y tiene mucha experiencia, es mentira, ayer estaba haciendo lo mismo y era la otra pringada, ¿sabes? Eres la mateixa persona, claro, però ara tens una... Ho parlàvem ahir, el poder, com una visió pública, un privilegi, ¿no? Un privilegi, totalment. Que bueno, que sigo siendo una... O sea, quiero decir, no es que... Sí, que eres de los cortos de animación que van premiar, o sea, que van nominados Goya, ¿no? Y que estoy en casa de mi madre, es decir, o sea... Bueno, es que això és el fan de tot. Claro. Però que, bueno, funciona un poc així, no? Bueno, lligat en això, claro, que fa poc, just anàvem a parlar d'aquest tema i vaig dir l'article de la Directa que deia fer cinema no hauria de ser un privilegi d'uns pocs, no? I me vaig copiar així com una... Bueno, cite l'article de la gent que el prepara, perquè és una productora o alguna cosa així qui escriu l'article. Vale. Si és una dona, això sí que ho sé. Sí, una dona, sí. Bueno, doncs diu, com garantir que fer cinema no sigui un privilegi d'uns pocs? Cal que ens preguntem qui pot crear, qui pot fer una pel·lícula, qui posa la mirada, qui pot pagar una bona escola de cinema, és el que comentaves tu. Nosaltres no ho vam poder fer. Qui pot estar anys fent curtmetratges, qui pot tancar-se a fer un guió sense preocupar-se de com pagar el lloguer. Vives con tu madre. És de Sònia Ros. Vale. De la productora Kepo. Claro, això, Kepo, exacte. Ho escriuen des de la productora. Bueno, i diu, i afegim una segona capa de complexitat. Qui pot triar explicar històries que no fan taquilla? O sea, ja no és qui està darrere de qui conta la història, sinó també quina història conta aquesta persona que al final pot arribar a contar una història. Perquè depèn d'això. Els titos. Estàvem a punt de dir-li a este capítol money. Fucking money. Fucking money, man. Entonces diu que no fan taquilla, qui pot parlar de temes que no interessen, entre cometes, no? Qui pot assumir aquest risc? Quanta gent amb un talent immens haurem perdut pel camí? Quantes veus necessàries han hagut de renunciar a l'ofici del cinema perquè simplement no s'ho podien permetre? Que injustícia, no? Que injust. Bueno, però és que això no passa només en el món de... No, clar, és tot el món de l'art, bueno, sí, en general passa això, que te deixes cadàvers pel camí. Els productes ens arriben, no? Perquè al final apareixen productes més que històries. Sí, són productes. Jolín, que llàstima, ¿no? Bueno, pues no sé, eso, que me parecía molt interessant este article. Sí, mira, n'hi ha un altre, que jo me l'he apuntat així, Decálogo para democratizar el cine del futuro, de Víctor Alonso, y parla de todas estas cosas también y sus 10 consejitos como para democratizar esta cuestión, que es un poco resumen de lo que hemos estado hablando. Habla de garantizar el acceso universal als estudis del cinema. Vale. Defensar l'educació... Clar. L'educació pública de tots els palos, no? Això és, perquè al final... Si no, no podem accedir a... O sea, ningú... No t'ho pots plantejar. No pots. I el que te dona la privada pues, és accés al món laboral, són contactes i ja... No es que lo tengas hecho, ¿no? Pero ya tienes una puerta medio abierta. Claro. Defensar l'educació pública des de la pràctica professional. És a dir, nosaltres com a professionals moltes voltes és la pescadilla que se muerde la cola. Torneu a la privada. Sí, per a donar classe. I dices, claro, no ho havia pensat. Bueno, perquè és lo que hi ha. És l'oferta. Pero también puedes hacer propuestas a la pública, tú como profesional, o hacer talleres, o yo qué sé, hacer un poco de pensamiento crítico. Claro, total, qué guay. Ampliar els equips de treball i compartir els espais. Pues eso, que haya un no sé, o sea, como... Que els equips siguin més amples, que no siguin de la gent que s'ho pot pagar o dels homes, no... Y gente nueva, becarios, que puedan aprender el oficio desde jóvenes. Sí, gent jove, gent més major, experiencia menys, ¿no? Eso es. Remunerar les pràctiques, súper básicas, ¿no? O sea, que se puede beneficiar hacer prácticas durante un año sin que sean pagadas. Claro. No, és que això, tio... És que claro, un pasto. Reinventar els processos de selecció dels projectes, pues això que parlaven, no? Qui pot fer un guió o una proposta de projecte durant un any i què haces mientras. Fer públiques les ofertes de treball, que no sé si la música funciona aixina, però és com, tengo un amigo que... No, va per boca a boca. Boca a boca. Sí, és boca a boca. I en el meu cas passa molt que són tios que quidren a tios. El meu amic, el meu amic, el meu amic. Que yo he de decir que yo per això ara tengo trabajo, pero bueno. Bueno, es que... Pero no es que lo defienda, o sea, que decir. No, però està bé gastar-ho al nostre favor, també. Parlar de diners sempre, que no sea un tabú, Claro. cuestionar la meritocracia y acompañarnos en los procesos Qué dramáticos. Buen decàleg.
Sí, es un buen decálogo. Y romper esto, o sea, es Hombre, que no... claro, es que te choques, ¿no? Bueno, el mundo de la cultura en general suposo que és un poc així, no? O sigui, tot en general, no? Tots els sectors econòmics generen això, però en el cas de l'art, com està tan mal pagat, tot això s'accentua molt. Totalment. Fa aquesta sensació. Pues jo això també, tot això ho volia lligar també en el món dels videojocs. Perquè, clar, bueno, ja he dit que sóc una friki, pues també una friki de que jugar a videojocs, no? I, bueno, clar, els videojocs també te conten històries. Jo m'he adonat que o sea, els videojocs són una narració, sempre passa alguna cosa. Bueno, en el Zelda que estàs jugant... Sí, jo és que només jugo al Zelda. Vale. O sigui, jugava en la Nintendo no sé què, o sigui, com des de xicoteta que tinc 7 anys, a mi ma tia, jo jugava amb ma tia, que tinc sort de tenir una tia que s'apropa molt en edat a mi. I entonces jugàvem al Zelda i jo conforme anava a ser major només m'he comprat coses per jugar al Zelda. M'encanta. Bueno, i tu vas coincidir en el lloc on estudiaves en gent que feia videojocs també, no? Clar, jo vaig estudiar videojocs també, en la grau superior d'animació i videojocs. Encara que m'has dit que no eres esa chica. No soy esa chica. No, pero pues yo que sé, te abre un poquito la idea de yo tenía súper estigmatizado. Sí, o sea, yo era de jugar a los Sims. O sea, bueno, de chicas, jugar a los Sims. De chiques, ¿no? Bueno, total. Feminista, no sé, yo también. A mí me encanta, o sea, yo no puedo descargármelo porque perdería horas. O sea, lo tengo prohibidísimo. Sí, Vicky, l'altre dia va dir, no sé què, bueno, Vicky està embarazada. Ah, sí, claro, digo que Vicky, vale. Roc ja és el nostre amic. Sí. I, claro, just ara acaba de deixar de treballar, ¿vale? Ja per fi ja no la baixa, que ja no podia més. Diu, estic hasta el pirri aquí en el bombo este. I diu, ai, i ara no sé què fer, perquè està tot el rato pegant-li voltes al cap. I, bueno, no sé si farem alguna vegada algun capítol de videojocs o algo relacionat, però és de veres que quan el cap te va a 1000, els videojocs són una meravella, perquè te desconnecten. Te desconnecten, però estàs fent alguna interactiu, no estàs així, saps com... Quan l'apagó li dic, jo tinc por a l'oscuritat, i jo tenia por a que arribara la nit, i diu, i què vas fer? I dic, jugar al Zelda. Jo vaig pensar, no quiero pensar en esto. Sí, bueno, pues, no sé, estava dient això perquè, bueno, perquè els videojocs també ens conten històries. I just me va passar Vicent un vídeo fa uns mesos, antes de fer el podcast nosaltres, que just analitzava això, que quins videojocs estaven, perquè clar, el món dels videojocs és relativament nou i ha hagut un moment que ha hagut una explosió molt gran que molta gent s'ha posat a fer estudis xicotets que han tret coses i han pogut treure coses i bueno, pues, han anat obrint-se camí i n'hi ha moltíssims jocs indie molt interessants que te conten altres tipus de narratives, no? I que, bueno, en una alta qualitat que suposo que darrere també, bueno, això és una suposició perquè no m'ha donat temps a investigar-ho, però n'hi haurà més dones o n'hi haurà més, no? Altres perfils de persones que te van a contar perquè no són tot el rato històries de matar o el Zelda, que és el que anava a dir jo crec que l'abanico s'ha obert senzillament per vendre més també, bueno, exactament. No? Perquè si tu te quedes en un nicho podent tenir tot el paraigües, lo que fas és... les xiques ja podem accedir als videojocs amb més diners. I si són més diners, pues si és un vídeo, no sé. Sí, però al principi ni se n'adonaven. Tu imagina't, o sea, eres tan tonto que has decidit que els videojocs són sols per als tios, perquè estàs fent uns productes supermasculins, supermasculinitzats, que a mi, jo ho dic, igual que me passava en la literatura de ciència-ficció, no? Lo que vam comentar, i me passava en els videojocs, jo tenia la Game Boy, he jugat a molts jocs, no sé què, però jo va haver un punt en la meva adolescència que per jugar al GTA, al futbol, tal, a la NBA, ja no sé què, tia, jo això no... Bueno, després teníem el SingStar. Sí, bueno, pero costaba trobar una cosa... Tenia la videoconsola, no voy a apostar, o sea, no vaig a pagar-me una videoconsola per jugar al SingStar. O sea, com que això, no? El Zelda és supermasclista. O sea, Zelda, que és ella, perquè el protagonista és Link,
sí. Que jo això no ho sabia, jo és que al Zelda ara. Ja. El protagonista no és un xic? Sí, és un xic, però ell li diu el Link i a qui ha de salvar és a Zelda. Ha de salvar a la princesa Zelda. Mía, sí. no sé Que nada. la princesa Zelda Me van a és una quitar el jefa grado. Sí, que sí, tiene poderes. no, en ningún moment la fan... Però sempre l'han de Però sempre l'han de salvar. Sempre Sí. l'han de salvar. I després és cert que hi ha prou personatges... No estic defendent el No, Zelda, ja, sí. però almenys sí que fiquen... I l'únic personatge femení, a banda de Zelda que hi ha, resulta que està enamorada de Link. Sí, Bueno, però voy a dejar de jugar, no? No, jo tampoc. I, a veure, a mi la dinàmica del xoc m'agrada, però la narrativa que te conta Sí. és avorridíssima Sí. i damunt que és la mateixa tot el rato. O sea, el Zelda 1, el Zelda 1000, tot és igual. Sempre n'hi ha que salvar a la princesa Sí. Zelda. Però ho fan bonico. I a més és que si ho feren d'una altra manera, dirien wok, ¿sabes? Dirien, Esto está cancelado, Però això és wok, d'ara. sí, Podrien ara. podrien haver aprofitat els anys d'abans, perquè ara estem en un moviment pendular en amunt cap a l'altre costat, però en el 2018 podrien haver tret perfectament un Zelda feminista i no s'hagueren tirat amb les mans al cap. Bueno, han fet un Zelda rosa, crec, o alguna cosa. Ai, per favor. Crec que sí, n'hi ha un Zelda Ai, així és com que per tot a el que fan, niñas. intenten Creo fer-ho que bé sí, i ho ¿no? fan fatal. Bueno, igual m'ho estic inventant, cancelarme, no sé, pero me suena que n'hi ha uno como para niñas, ¿sabes? Que es como horror, esto no es lo que pedimos, Ya. pero bueno, da igual. Total, que això, que són tan tontos, que si fa 50 anys haguem vist que estaven fent soles videojocs masculinitzats i que les xiquetes no jugaven perquè sols jugàvem als Sims, pues igual haguem fet més videojocs. I mira que el Sims és un videojoc Està que guapíssim. jugava moltíssima Sí. penya i que, bueno, que encara segueix sent un referent, no? I Sí. que, bueno, a partir del Sims, jo crec que el Sims va ser un poquet el... No, pues este es un videojuego de chicas, no sé qué, no, Ya. no sé cuántos, y es como, tío, no es eso. Però... Bueno, el Sims tampoc conta una història, la història té moltes Sí, coses. bueno, eso es, exacte. Sí, bueno, és que videojocs n'hi ha de moltes coses, Claro. no? Però els que mos conten històries, doncs res, això, que també són una manera de contar històries. I els xiquets els estan contant totes aquestes històries d'assassinar, de sempre enemics, no? Bueno, res que no te conten els llibres o que no te... No? Però bueno, això, que qui està darrere no he pogut buscar, però suposo que molts homes. I bueno, això, el vídeo de Vicent, que jo anava per ahí, parlava de que els xicotets estudis de videojocs que cada vegada estan tenint més problemes per a poder treure videojocs perquè la indústria del videojoc, igual que qualsevol indústria ja més acomodada, Està globalitzada i ja monopolitzada. no vol apostar tant per lo innovador i per lo nou perquè, a veure, jo el que vaig a fer és un refrito del Mario, un refrito de no sé què, un refrito de no sé quantos, Claro. que és lo que me dona diners i ahí vivo muy cómodo, ¿no? I just, pues això és una indústria jove, però que ja està entrant en dinàmiques de mira, tu història Deja de de- chica negra, racializada, pobre, no sé què. Ja no m'apetece. És que, perquè la, saps? Perquè la Ja. consumisquen, pues això estava començant a passar també en els videojocs. Jo parlava en Pau i això, que Pau és un molt... Però jo penso en les alternatives, vull dir, perquè quan... Ara no tant, perquè ja han passat 20 anys, però quan començava el món d'internet... O sigui, jo el vaig viure com una democratització de tot. Sí, Entonces, si tenim aquest espai, pense, per què no l'ocupem? ja. Però després entre a, és que fer això costa molts diners. Per a mi, per exemple, que nosaltres estiguem fent este podcast és una manera d'ocupar un Sí, espai total. i tenim unes ferramentes, no costa molt, bueno, doncs ho fem. Però és que també sembla que també hem entrat una miqueta en el discurs de que si no em pagues no ho faig. Ja. I potser també hauríem de... Bueno, pues, Sí. és una manera de Claro. militància també. Per exemple, bueno, no vull anar molt més pel tema dels videojocs, però vaig conèixer a la Universitat d'Alacant una xica que es diu IFA i forma part d'un col·lectiu que el que fan ells és traduir els videojocs al català. Ah, que interessant. Tu, això, ella bueno, és anglesa, no és anglesa, bueno, dona igual, però és anglesa i claro, pues, jolín, pues des de l'anglès ho fas al català, tal. Això és militància, Totalment. Sí. perquè hi estàs palmant ahir hores, però bueno, que també és que sembla que ho hem de fer tot pels diners, però també és cert que en la teua part d'animació són molts més diners que el que estem fent nosaltres Ja. sí. Sí, però supose... Jo després volia parlar d'un curs super xulo i super... Dale. Fes-ho fuera ja. de la... fácil. Sí, vale. Sí, sí. Pues Carne, ¿vale? De Carne, voy a decirlo sin tonterías, de Camila Carter, Vale. animació experimental. curt. Es un curt. Vale. Y te, pues como tinta china, stop motion,
i conta la història de 5 dones, diferents edats, cossos i identitats que relaten la seva situació amb la mirada que pesa sobre elles. O sea, són dissidentes totales, cada testimonio es representa amb una tècnica d'animació diferent i aquest curt descolonitza el relat audiovisual, dona veu a dones racialitzades, queers y no normativas. Entonces yo pensaba en este corto por la hegemonía que hay de quién cuenta las historias y dices, es que para hacer un corto que llega a ciertos lugares necesitas pagar a gente y que las cosas se vean bonitas, porque al final, jolín, consumimos cosas que nos gustan a los ojos y eso es dinero. Claro, pero por otra parte dices, bueno, y si yo ya estoy harta de la industria, ¿podré hacer animación desde otro lugar? Y llegar a algún sitio. Igual tengo que reducir mis expectativas o reinventarlas. Igual, yo qué sé, hacer animación para los círculos como más politizados y poder reinventar y hacer talleres desde ahí y construir otro concepto es más interesante que llegar a un Goya, ¿no? O sea, no sé. Que guai que te plantegis. Sí, des de lo que has dit al principi del tot de la conversa de les inseguretats, quan comencem a comparar-nos, clar, crec que tenim uns cànons estètics ara mateixa, no estic parlant de físics, sinó a nivell de consum visual, que jo, o sigui, nosaltres en tema de xarxes socials vam tenir esta conversa de jo soc molt... volia que tot es vegera perfecte, que tot tal, i ella em va dir no, i és cert que jo me vaig dir a mi mateixa, però a quin estàndard vols arribar? Si no és real, entonces el que estàs dient és eixa reflexió de... I m'ha agradat molt perquè jo ahir no havia arribat, que és el que has dit tu, de i si trenquen això? Això està guapo. Sí, està molt guapo. Fes-ho. Sí, estic en... Pero no me ha quedado otra, también lo digo. Bueno, ya. Bueno, pero igual sí que podría hacer... Sí, pero bueno, en el mundo de la cultura también pasa, pues yo qué sé, en el teatre, ¿no? Esta peña del teatre... Si es que no sé, o el Elías Taño, ¿no? Coses Elías Taño, no sé, gent més del dibuix o no sé què, doncs també, o jo què sé, n'hi ha molta gent en Entre Barris que està fent dissenys de cartells, totíssimos, però és que són dissenyadora i que treballa d'això, o vol dedicar-se a això, o il·lustradora, o el que siga, però que està també depositant, bueno, com tu, que mos has regalat el disseny, bueno, regalat, que és esforç teu, però que no sé, que claro que sí, que segur que, no sé, trobareu el camí de fer-ho. I saps com elles se van financiar amb aquest curt? No, son brasileñas ellas y pone coproducción española. Yo pensé que ni a diners ahí, pero bueno, pero es un relato que trenca totalmente. De verdad os lo recomiendo. Bueno, es que a vegades se colen estos relats, que és lo interessant. Guai, no? Menos mal, no? Perquè has parlat abans de que la Generalitat Valenciana es diu Curts? Es diu Curts. Això comença en el govern del Botànic, no? Entenc. Això no ho sé. Sé que porta anys, però no sé... Tot això va lligat a la Filmoteca. No ho dic per polititzar-ho d'esta manera, però entenc que està la Filmoteca darrere. Això és. I has notat amb el canvi de govern... Jo ja estic mig fora d'eixos circuits, però... Jo sí que ho coneixia perquè vaig treballar en un cicle que es diu d'ACICOM. Vale, ni idea. Pues ACICOM és associat... Bueno, no recorde, les sigles és ACICOM, i era com en tota la ciutat de València se projectaven curts, que raro que no... Bueno, da igual, és que dona igual, és una associació que també és de gent prou gran i tal. I això, i estava la Filmoteca per enmig i jo vaig conèixer això per eixa feina. Si no, foríssima. Ara després ho mirem juntes. Si no, estaria foríssima de tot això. Pero sí. Bueno, cal reubicar esto. Y también me gusta, o sea, también... Y que sea un proceso, no sé si a ti t'ha passat amb el teu treball, però que tu t'apropes a l'animació, en el meu cas, per a gaudir, y cuando profesionalitzes tan al nivel de perfección que yo también acabo loco, o sea, de tener como que me escucho a veces y dices, chica, que has hecho cosas chulitas, ¿sabes? Que no cal que todo el rato siga perfecto. Y este camino te pide perfección absoluta en todo y acabas medio loca. Y jolín, que en el momento que dices voy a disfrutarlo es mucho más reconfortante. A més que les dones, l'exigència que mos posen, no? Sí, jo què sé. Això també. Pues bueno, pues sí. Pues todo esto. ¿Vas a continuar tú? No, yo res. Vale. Yo no tengo nada más que aportar. És que no mos hem organitzat molt bé i jo dic no sé quan acabarà. No, jo ja.
Patadita debajo de la mesa. No, la que tens que parlar és tu. També, de fet, abans ens has comentat una cosa de dades que m'interessaria que les contares. Venga, las tengo, pero sí. Vale, sí, del informe de CIMA del 2019. Que es un informe que... Pues parla de, pues también de no hegemonías, vale. O sea, de repente dónde están las mujeres racializadas, qué porcentaje de... Percentajes, lo que mismo se llama. Sí. Datos. Claro. Vale, parlen de los últimos 12 anys, solo el 3% de les pel·lícules animades van ser dirigides per dones. Vaya. Directora... 3%, és que és molt poquet. No, l'hem dit i mos hem quedat igual, és perquè no m'ho sorprèn, però 2019, 3% sí que me pareix molt. És molt poquet. Jo penso que ara amb els incentius de, bueno, esta quota que ha d'estar al cinema haurà pujat un poquet més. Que se ve que no hace falta, ¿no? Porque, claro. Es que claro, después... Todo les viene mal. Claro. Pero bueno. Bueno, ¿qué más? Directora de Kung Fu Panda, super guay esta peli, Kung Fu Panda 2, Jennifer, no sé cómo se dice su apellido, June Nelson, va ser l'única dona racialitzada que ha dirigit coses d'animació. Molt bé. Hay más mujeres en producción que animación. O sea, hay más mujeres en producción de animación que en organitzant i cuidant que les dones. Ah, vale. Una vez la más. producción es la que cuida, organiza. Claro, sí. Ya, ¿no? Y los terror, claro. Y en comparación con la animación de imagen real, hay más dones en animació. En animació n'hi ha més dones? En la producció d'animació n'hi ha més dones que en la d'imatge real. I, bueno, perquè has dit que l'única persona racialitzada, o sea, l'única dona racialitzada es de ella, o sea, que ha dirigit una pel·lícula d'animació, sí, claro, esa. O sea, ya no es el 3%, es el 0,00. Vull dir que, ostras, ¿no? Claro, porque los grandes presupuestos, esto sí que se habla mucho en los informes, se los dan a los hombres todo el rato, que es como, sí, hay mujeres ahora dirigiendo, pero si comparas presupuestos de las películas, otra vez. Claro, sí, això ho parlem un dia també perquè, no, pues això, que en el cinema també estan molt vivint de refritos i que no aposten per lo nou i que, bueno, en animació molt. I que jo sí que pensava, bueno, però també hi ha molta esperança de que hi ha moltes dones que estan començant a dirigir pel·lícules en general, no dic en animació, tipus pues, com la catalana esta, no? Que ja ha fet, que ara acaba de traure o va traure una altra, la de Xena, estiu 1993, la de... Debería saber el nombre. Pues ara va traure una altra pel·lícula. I jolín, que, bueno, i moltes més, sobretot, jo les veig en Filmin, sobretot, però bueno. I, jolín, són unes veus en molt baix pressupost, perquè són pel·lícules molt de la quotidianitat, de la vida, i, jolín, menos mal que estan aquestes veus que se colen o que arriben o que les quotes o no sé, però que és una altra manera de fer cinema i de contar totes històries. Però jo també ara mateix estic reflexionant en què és l'èxit. No? L'èxit és anar als Goya. Claro. Per a mi l'èxit seria que em paguen per la feina que faig, no? Perquè això és el primer. Èxito precario, hasta jo va dir Marala quan s'ho van deixar, èxito precario. Però jo vull que arribar a la gent. Claro. Ese és el tema. Però perquè mos han dit que l'èxit és arribar a tot el món. No, a tot el món. Claro, és que estem, que és el que hem dit abans, que estem comparant-nos tot el rato. Claro, però és que si no, no arribes a la gent. Ja. Perquè els mitjans de comunicació, no, les empreses grans, qui dirigeix el cinema, les grans companyies... O sigui, tenim unes grans companyies amb molta pasta... Ja. Que és tot el rato per arte contra... Sí, ho parlàvem a ni deia jo, que vaig estar llegint articles i tal, i hi havia un que deia que Netflix, després, a partir de la pandèmia, facturava $2 al segon. O sigui, i que Barack Obama i la dona, mujer de, perquè no recorde, Michelle Obama, van crear una productora, perquè van veure que això era un nicho de traure pasta i de manipular a la gent en les històries que contes. Clar, que és el poder. Almenys convidarien a la gent negra, no? A fer cinema. La veritat és que no em vaig informar molt més, però sí, qui hi ha darrere, dels contrats. Sí. Bueno, ¿qué más dice el CIMA? ¿Alguna...? Vale, 20 de los 120 largometrajes animados han tenido una protagonista o protagonista femenina. De esas 3 tuvieron representación racializada. ¿De prestigio las historias? Claro.
Y habla de Moana, Tiana y el sapo y los pitufos, la aldea. Los pitufos. Esto es 2019, yo supuse que ara estarà més actualitzat. Sí, claro. És que mos pensem que el 2019 està ahí, però ja passa 6 anys, Sí, igual aniran un poc més, igual aniran 2 dones racialitzades. 2 unidades. Pot ser. No sé, a veure si anem avant. O arrere, sí. Jo sí que he vist més coses, més propostes. N'hi ha una pel·lícula d'animació stop motion superxula, que ara no me'n recorde el nom, fatal per la meva part, però és una xica racialitzada que està en un col·le, que té els seus companys, amb el seu moño super afro, o sea, està superxula la proposta, molt loca, cero de chicas, ¿sabes? Esta cosa de protagonista chica para chicas, no, es como fantasía y monstruos y está muy chula. Y stop motion racializado, pues es como, bueno, ¿qué está pasando aquí? Ah, qué guapo. Esta becaria, claro, sí. Claro. Qué guay. Qué guay. Sí, n'hi ha més coses. Pues, Jolín, superinteresante encima, y encima trau... Sí, esta Mía, que yo estoy ahí, que es Mujeres en la Industria de la Animación, y traen estos formularios, bueno, formularios no, com es diu? Bueno, sí, dades, ¿no? Dades sí, de dades, análisis. Y Sí. Que es como un observatorio. Sí, bueno, yo tengo mis... No me quiero meter mucho aquí, pero yo tengo mis sentimientos encontrados con estos lugares. O sea, hay buena intención porque resaltan la figura de la mujer en lugares donde está denostado, es decir, hay hegemonía hombres y tenemos que remar a la misma dirección, pero no hay una intención transversal de las luchas. Es decir, solo somos mujeres, pero igual soy una mujer productora rica y te exploto, pero reivindico ser mujer. Entonces, a mí eso es plin, pero bueno, los informes están súper bien. Los informes de Mía están súper bien. Y Cima, no estoy tan metida, pero es el mismo concepto. Y también pues tienes grupos de WhatsApp, se pasan como ofertas de trabajo y tal. Bueno, es una intención de algo, no había nada, pues hay algo, però no hi ha... Ja. M'agrada molt el concepte de és una intenció d'algo, perquè crec que a vegades mos quedem molt ahí com pegant-li voltes a la queixa i és com, vale, què fem per a canviar la situació, no? Total. I què més volies aportar-nos? No, jo és que crec que s'ha parlat tot. O sigui, volia parlar de quina manera es conten les històries, doncs abans ho parlàvem abans de començar, no? Pues, per exemple, clar, perquè vosaltres esteu parlant del cinema, no sé què. Jo no he sigut gran consumidora d'audiovisuals, perquè la meva família no té aquest tipus de cultura. No, la meva tampoc. Però sí que, per exemple, molt de literatura, no? I ella al principi parlava també de... Bueno, és com la novel·la, no? I la novel·la gràfica queda fora. Jo, per exemple, pensé, i els fanzines, que és el que... Claro, que és una ferramenta... I bueno, és un poc el que deia abans de la militància, no? Hem de traure rèdit de tot, o podem crear un fanzine, que aquest fanzine arriba a no sé a on, i aquesta personeta que el veu... I bueno, volia fer referència a un fanzine que mos ha dit Carles UBF, que és d'unes xiques de Xàtiva, que es diu Grup d'Acció Fanzinera ubicada al barri del Raval. Vale. Fanzines Rabaleres. Vale. Que està molt guapo i molt ha recomanat pel capítol de creences, perquè parlen de trencar l'enfit i tot això. No sé, com maneres de quina manera contem els relats, no? Home, jo crec que la gent no sap què és lo de trencar l'enfit, No? Jo... Tu sabies el que és trencar l'enfit? Però per vosaltres? No. Sí, ho bueno, vas explicar. Pues serà de la meva zona, ho vaig explicar, sí. Vale. Bueno, on anàvem? Això, que hi ha darrere, no?, de contar els relats, que és, bueno, pues sí, el cinema, l'audiovisual, i de quina manera podem entrar ahí i desmuntar, no?, i enverinar tot el que hi ha. Però, claro, al final sempre està el capital, que són les grans empreses... Sorpresa! Claro. Però bueno, que ha sigut superinteressant la reflexió que has fet. Jo ja m'estic preguntant hasta com eixir-me'n d'aquí i fer-ho d'una altra manera. I això està guai. Això està guai. A més, plantejar-se-ho, no? Després ja veurem com se fa. Que, bueno, no sé, les editorials ho fan, no? Ho han fet. Hi ha algunes editorials que no són top. Claro, sí, jo tenia així apuntades tigre de paper, raig verd, sembrar llibres... Pues igual que suposa que hi haurà algunes productores... Sí, i cooperatives que funcionen. Jo no els coneix, però sí que n'hi ha. Sí, claro, perquè aquestes iniciatives són les que crec que... Però suposo que en algun moment has de vendre la teua ànima. Que també vaig llegir un article que li entrevistaven al de... Dis tu el nom, que jo mai me'n recorde. Zero Calcare. El de Zero Calcare, que vos ho he comentat abans.
això, que ell fa per a Netflix i entonces li pregunten quina és la teva contradicció i diu, bueno, pues està ahí, no? La situació, però claro, si no ho faig a través de Netflix no aplega tot el públic. Sí, i que la vida són contradiccions tot el rato. El tema és quan les fas utilitaristes, les contradiccions, que està bé contradir-se però no excusar-se tot el rato. Bueno, sí, la vida... Jo crec que en principi jo tot el que volia parlar, però sí que tu vols dir alguna cosa? T'havies preparat alguna cosa més? No, jo ja estic... Sí, jo ja he hecho caca. Ya lo he soltado todo. Ahora, si havies apuntat una frase que estava molt guapa. Diu, com deia que l'article de la Directa. I això? No, ho he borrat de la meva... Hòstia, és que... sí, que tenim la responsabilitat d'explicar històries que ens ajuden a construir societats més justes. Que és l'article que he dit, Que xula. Sí, que és tenir això en ment tot el rato, no? Què faig i des d'on ho faig i per a qui ho faig. Exacte. Per al capital, no. Bueno, nosaltres per lo menos no. O sea, jo crec que ojalà tot el món que està darrere de l'audiovisual, de les editorials, tinga la mirada que estàs tenint tu ara sí, no? O sigui, joder, ojalà, perquè calen persones que tinguen aquest enfocament i, bueno, el de Cale que has comentat, doncs, no sé, tindre en compte aquestes coses per a preguntar-te com vas a fer o què és el que vas a fer, des d'on ho vas a fer, què vas a contar, perquè em parla poc d'això, però bueno, nomenat, no? La història aquesta, no sé què, però això, la poca representació de persones racialitzades, de dones, etc. I, jolín, és que és un temón, Sí. I perquè no hem començat a nomenar els diners que hi ha darrere. Claro. Bueno, s'ha estat ahí tot el rato, Qui els té? Sí. És que no cal igual, no? Però perquè els té, també, o sea, sí. Molt bé. No sé, jo super a gust. Jo també. Jo també, xiques. Que hem fet antes. Sí, total. Menys estrès. També anava a sollar, per fi. Esperem que hagis estat còmoda. No salgo neuròtica, que això és prou important. Estic còmoda, estic bé. No, perquè me passa, en plan, de salir d'aquestes coses i dir, què dic? En plan, per què? Jo crec que molt bé. Estàs contenta? Que guai. Bueno, jo estic supercontenta d'haver vingut. Tenim el regal ahí de Marina. Sí. No sé. Ja està. Ara Marina mos ha dit una cançó. Ah, sí. És veritat. Per a tancar. Abril, no? Abril, afortunada. Sí, perquè estàs tot el rato escoltant-la, no? Sí, mencionarem Abril. Pues, moltes gràcies, Bondanes, i seguim. I bueno, nou format que de vegada en quan pues sí, és cert. Disfrutones. Disfrutones. No sé com nomenarem el capítol, en plan, relats amb Marina Donderes, Fet. no? Fet. Vale, pues res, moltes gràcies. Vinga, adeu. Tengo un hambre que da calambre. Sí, jo també. Podem parlar, que has de posar la cançó i si en el fondo. Que guai, chicas. Molt bé, has estat Moltes gràcies. Sí. Una hora, dos. Yo estaba cómoda, como muy natural. Riure i ballar un avorrit mai ho faria. Una nit fugaç, dis-me qui no la voldria. No hi ha res més a fer, tampoc demà. No hi ha res més a dir, sols cridar ja. Només som instants, pas a pas tu i jo, ballant-li al món. Somiarem volar, només jo sabré d'on vinc i qui soc. No hi ha res més a fer, tampoc demà. No hi ha res més a dir, sols cridar ja. Que soc afortunada, afortunada i soc una monada. Una monada, no et pots enganyar, te ho dic de veritat. Ara i tots els dies sols vull sentir-te dir que soc afortunada, afortunada i soc una monada. Una monada, no et pots enganyar, te ho dic de veritat. Ara i tots els dies sols vull sentir-te dir que a pesar de tot el futur és imprevisible. Un somriure em fas esperant que jo el domine. No hi ha res més a fer, tampoc demà. No hi ha res més a dir, sols cridar ja. Que soc afortunada, afortunada i soc una monada. Una monada, no et pots enganyar, te ho dic de veritat. Ara i
tots els dies sols vull sentir-te dir que soc afortunada, afortunada i soc una monada, no et pots enganyar, te ho dic de veritat, ara i tots els dies sols vull sentir-te dir que sols vull sentir-te dir que soc